Hola i benvinguts al meu canal de cuina. Soc l'Oleguer i en aquest vídeo us ensenyaré a fer una massa de pizza napolitana. Ja veureu que aquesta massa és molt més bona i saludable que qualsevol altra pizza ultraprocessada. Comencem pels ingredients. Per fer aquesta massa de pizza napolitana per 4 persones necessitarem 440 ml d'aigua, 680 grams de farina, 15 grams de sal i finalment 2 grams de llevat fresc. Primerament incorporem els 15 grams de sal a la farina i barregem una miqueta. A continuació hem de dissoldre els 2 grams de llevat fresc a l'aigua. Un cop el llevat ja està ben dissolt, és hora d'incorporar tota la farina a l'aigua amb l'objectiu d'amassar-la i obtenir una bola compacta. Escurem bé les parets per tal que tota la farina s'incorpori bé. Un cop la farina ja està ben integrada, ja podem posar aquesta massa a la superfície. Llavors, ara l'objectiu és amassar-la durant 15 minuts per tal que aquesta massa guanyi la màxima elasticitat possible. Llavors, perquè guanyi aquesta elasticitat se li ha d'aplicar força. Un dels mètodes per aplicar-li força, jo li dic aquest del goril·la. Amb els punys anar aixafant aquesta massa i després amb les trenes i doblegant-la entre si mateixa. Llavors, com podeu veure ara, aquesta massa, si l'estiro, es trenca. Per tant, l'objectiu d'aquests 15 minuts és que al final, quan l'estiri, no se'm trenqui i pugui allargar-se el màxim possible. Per tant, anirem fent això. Com podeu veure, aquí tinc farina. Aquesta farina és per si en algun moment veig que aquesta massa se m'enganxa molt o no la veig al punt, doncs li incorporo farina per intentar arreglar una mica la proporció, però no és necessari. Com podeu veure, aquí es trenca perquè encara no és elàstica, però és l'objectiu d'aquests 15 minuts d'amassar, que guanyi força perquè sigui elàstica. I després quedi una pizza més bona. Quan faig la trena i això d'aplicar força? Doncs bàsicament, quan em canso d'amassar, el meu braç ja no pot més, doncs faig un peron i aplico força d'aquesta manera. Però no hi ha un nombre exacte de cops que s'ha de fer. Quan tu vegis, vas alternant. I continuem. Agafes d'aquí i la doblegues enrere i fas força. Agafes, i doblegues i força.
Com heu pogut apreciar abans, al fer la trena i estirar-la ja no es trencava tan fàcilment. Encara li queda, però ja va ben millora. Tot i que aquesta part de massa sigui la més pesada, al mateix temps també és la més important, ja que farà que la vostra massa de pizza sigui com les de les pizzeries més top. Ara sí, ja han passat uns 18 minutets. No he fet servir la farina, no m'ha calgut, i com podeu veure ha guanyat elasticitat. Però encara en pot guanyar més. Com farem això? Doncs molt fàcil, la deixarem reposar 10 minutets tapant-la amb un bol fins que arribi a l'elasticitat que vulguem. Un cop passat els 10 minuts ja podeu veure com aquesta massa ja ha guanyat molta elasticitat i ja costa de trencar-se. Per tant, ara el que farem serà reservar-la en un bol tapada amb un drap moll durant aproximadament entre 2 i 3 hores. Un cop passades les 2 hores haurem de dividir aquesta massa en 4 porcions de 280 grams cada una. Per fer-ho necessitarem una balança, un bol on us recomano posar-hi farina per tal de que no se'ns enganxi la massa, una safata per anar guardant les 4 porcions de massa i un bol amb farina per si en algun moment se'ns enganxa. Com podeu apreciar, la massa ha duplicat el seu volum. Això és una molt bona senyal. Després de les 2 hores, com podeu veure, aquesta massa ja és molt més elàstica. Per tant, ara en farem una bola per anar dividint-la en 4 porcions. Un cop tenim les 4 porcions de 280 grams, les agafarem una per una i aplicarem un moviment específic per tal de que guanyi tensió. Ara us faig la demostració ràpid, però a les següents ja us ensenyaré com fer-la. Com es fa aquest moviment? Molt senzill. Agafem la massa i col·loquem les mans en forma de U. La massa ha d'estar entre les dues mans. Després, agafem una banda i la portem al mig. Fem el mateix amb l'altra mà i anem alternant aquest moviment amb les dues mans aproximadament uns 10 segons. Una mà i després l'altra. Un cop ho tenim, és important segellar-la bé per sota. Per tant, col·locarem les mans a 45 graus, una anirà cap a dalt i l'altra cap a baix, aplicant-hi força i tancant-la. Com podeu veure, aquí ha quedat el forat, per tant hem d'evitar això. Continuem aplicant una mica més de força i així és com hauria de quedar, per tal que l'aire no es pugui escapar. Un cop acabades les 4 masses, les hem de deixar reposar entre 10 i 12 hores a temperatura ambient i tapades amb paper film per tal que acabin de fermentar bé, i així pugueu tenir unes pizzas tan espectaculars com aquesta o aquesta. En un altre vídeo us explico com fer pas a pas aquestes pizzas tan espectaculars. Així doncs, si us ha agradat aquest vídeo, no oblideu deixar un bon like i subscriure-vos al canal. A més, em farà especial il·lusió llegir els vostres comentaris tant de dubtes com de la vostra experiència fent aquesta massa. Per tant, us animo a provar-la i a menjar cada cop més sa. Moltes gràcies i a reveure!